La faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors de la Maria Rius us parlaré. Em dic Berta, m'encanta llegir històries, escoltar històries i, sobretot, imaginar històries. I sabeu de quina manera m'agrada molt imaginar les històries? Doncs mirant les il·lustracions que trobem a dins dels contes. Il·lustracions com aquestes, d'aquell llibre que va fer la Maria Rius. Il·lustracions que ens permeten anar molt més enllà de les paraules del conte. Aquell llibre que tinc a les mans, que parla del Nadal, és un llibre que mirava cada nit la meva filla. I li agradava molt mirar i imaginar què podia passar a les històries molt més enllà de les paraules. I és que els il·lustradors i les il·lustradores fan això, permetre'ns anar més enllà de les històries que expliquen els contes. La Maria Rius va néixer a Sant Pere de Riudebitlles el 1938. Va néixer a Setmasona, que vol dir que només va estar 7 mesos a dins de la panxa de la seva mare. I era tan menudeta, tan xicarrona, que ella explica que en comptes de venir amb un pas sota el braç, va venir amb un llapis. Un llapis que devia ser una mica màgic, perquè li va permetre dibuixar una pilíssima d'històries que nosaltres ens donen permís per imaginar-ne moltíssimes més. I catacric, catacrac, la faula i els 40 sèniors que el cor ens han robat.